Bé, ara fa un any que vàrem entrar a l'Ajuntament, en un any de les eleccions. És un any que m'ha passat molt aviat, un any en què hem passat de no tenir representació a tenir representació a l'Ajuntament. Després hem passat d'estar a l'oposició, vam començar la legislatura estant a l'oposició, ara està governant, vam entrar, vam negociar i vam entrar dins l'equip de govern i agafant les àrees d'educació, de cultura i mediació cultural. Després, durant aquest temps, he anat constatant que moltes de les coses i idees que jo tenia de l'Ajuntament eren així, altres no eren així com me pensava, però sí que se poden millorar. Penso que s'ha de fer més feina en pensar Pollença i en fer un ajuntament, un equip on s'estructuri ben estructurat i se pugui fer una millor feina. Després, clar, ha arribat, enguany ha estat un any estrany, ha arribat el Covid, s'ha aturat tot i ens ve una crisi allà on hem de demostrar que hem d'ajudar la ciutadania i que podem ajudar la ciutadania. I això s'ha de demostrar des de l'Ajuntament posant facilitats, ajudant a la gent. Ara mateix, des d'educació mateix, farem una subvenció de 20.000 euros per ajudar les famílies amb el material escolar, amb els llibres i material tecnològic. En tema de cultura farem també un concert a través de l'associació de música per poder fer també tinguin feina. S'ha de tenir idees i s'ha d'ajudar, no només, que també s'ha de fer a través de serveis socials, donant, que això també és important, però també donant feina a la gent perquè la gent se pugui sentir realitzada. I tot això, segurament, si en sortim aviat i ens venen anys millors. Vull dir, aquest ha estat un any estrany, sobretot per el tema aquest darrer del Covid, i esperem que ara en el futur tot això vagi millorant.